Hola, què tal? I molt benvinguts a la secció Els likes parlen de l'Evangeli. Ahir en l'Evangeli Jesús ens advertia, ens deia, ens recomanava que havíem de vetllar i sobretot havíem d'evitar tres aspectes. Afeixugar-nos amb el tema del beure, afeixugar-nos amb el tema del menjar i afeixugar-nos amb el tema de les preocupacions o dels negocis. Avui ens parla amb el mateix to i ens diu: estigueu alerta, vetlleu perquè no sabeu quan serà el moment. Passe com amb un home que se'n va a terres llunyanes, deixa casa seva després de donar facultats als seus servents i confiar a cada un la seva tasca. I el porter li mana que vetlli. Vetlleu, doncs, perquè no sabeu quan vindrà l'amo de la casa, al vespre, a mitjanit, al cant del gall o a la matinada. No fos cas que arribés sobtadament i us trobés dormint. El que us dic a vosaltres, ho dic a tothom. Vetlleu. Fixeu-vos aquí què diu Jesús. Ahir també parlava del tema de vetllar. Acabàvem l'any litúrgic i avui, en temps d'Advent, se'ns dona aquests avisos del vetlleu. En primer lloc, a la preparació ens recomana la vetlla. La vetlla vol dir estar atents, l'estar desvetllats, el no adormir-nos en les temptacions. Ahir en veiem tres que poden passar: l'obsessió pels negocis, el fet d'embriagar-se, el fet de pensar només en festes i menjars, i oblidar la vetlla. Això és molt important, el que ens diu Jesús, i per tant, durant aquest temps d'Advent, de preparació pel Nadal i de preparació de tot aquest any litúrgic que s'acabarà d'aquí un any, doncs vetlleu, perquè ho diu a tothom. Fixeu-vos l'última frase: el que us dic a vosaltres, els seus deixebles, ho dic a tothom, vetlleu, perquè no sabem ni el dia ni l'hora. Sempre ens passen coses sobtades de tant en tant i no sabem el dia ni l'hora. Per tant, el fet de vetllar, el fet d'estar alerta, el fet d'estar preparats, el fet de portar la gràcia amb nosaltres, doncs això ens fa estar, podríem dir, tranquils, perquè estem preparats pel que hagi de venir des de la humilitat i des d'aquesta vetlla que ens demana el Senyor. Doncs demanem que aquest any litúrgic sigui sant, començant pel dia d'avui. Demanem a Déu que sapiguem vetllar, que ens augmenti la fe i que sapiguem ser dignes de l'Evangeli i del nom que ens dona, de cristians, que sapiguem ser dignes a través especialment de la caritat. I fins aquí la secció d'avui, Els likes parlen de l'Evangeli.